Senyores i senyors, la direcció d'aquest acte els prega un moment d'atenció. L'espectacle del Ben i la banda dels 13, reincidents casuals, és a punt de començar. Però els esdeveniments d'última hora ens obliguen a comunicar-los que, per motius aliens a l'organització d'aquest event, el concert no tindrà el format que prèviament estava establert. Per la qual cosa, avui assistiran a un concert del Ben i la banda dels 13 sense la banda dels 13, ja que aquests han estat detinguts fa unes poques hores per les forces i cossos de seguretat de l'Estat arrel d'un atracament perpetrat a una oficina de la Caixa de Benifallet. Tanmateix, confiem que puguin igualment gaudir de les cançons en aquest format reduït i que aplaudeixin com si res de tot això hagués passat. Moltes gràcies.
sota les mines.